20 de maig i comença a notar-se el sol ja sobre el terrat de casa. Quan la judicatura passa per moments de baixa consideració per part de la ciutadania en general, arriben professionals com la persona que ocupa el jutjat número 2 de Torrent, o la magistrada degana de Catarroja, o fins i tot el jutge Ximo Bosch i d'altres, no molts, però d'altres, que posen la justícia allà on havia d'estar sempre. Avui a la televisió autonòmica la jutgessa Lucía Mayordomo ha sabut recuperar, amb el seu discurs i la seva actuació en les jornades posteriors a la gota freda, el valor que té la judicatura i el sentit de proximitat que ha de guiar sempre les seues actuacions. S'ha de dir que la societat confia en aquesta mena de justícia, aquella que, com en el cas de la jutgessa Núria Ruiz de Catarroja, recuperen amb les seues actuacions la credibilitat i la confiança amb aquest sector social.